Betelell i som comoderadores de la comunitat de biblioteques judicials. Les biblioteques judicials és una comunitat d'uns 30 membres que organitzen les biblioteques que estan en els jutjats i en els tribunals i que donen servei als magistrats, jutges, fiscals, secretaris judicials i al funcionament de l'administració de justícia en general, organitzant les biblioteques i fent serveis d'informació i documentació. Bé, nosaltres explicarem primer el que ha funcionat bé a la comunitat de biblioteques en general i és el fet de tenir dos e-moderadors. Llavors, cada un dels e-moderadors coordina un grup de treball que es dedica a un producte determinat i després conjuntament doncs, moderem la comunitat, la resta de la comunitat i això fa que un se senti menys sol, diguéssim, i cooperem. O sigui, el que no arriba un, doncs arriba l'altre. Després també ens ha anat molt bé tenir dos grups de treball perquè això ens ha ofert la possibilitat de tenir més diversitat d'opcions i, esclar, ha ofert més possibilitats de participació als membres de la comunitat. Aquests dos grups de treball els estem mantenint des dels inicis de la participació en el programa, o sigui, des de l'any 2007, i cada any hem fet dos productes que es continuen funcionant, diguéssim, els productes que hem fet han continuat els anys successius. Llavors, a partir d'aquest any 2009, bueno, hem intentat dinamitzar una mica més la comunitat i bueno, fem un newsletter que primer no sabíem massa bé què i serveix també de vehicle de comunicació i s'ha anat integrant, vull dir, la gent ja amb 6 números perquè és mensual aquest newsletter, doncs la gent ja l'espera i inclús ja rebem participació espontània, o sigui, la gent ja envia notícies perquè surtin al newsletter, cosa que al principi se'ls vien a la primera. Bé, com a col·lectiu, resultat general, tenim que aquest procés que hem dut a terme aquests 3 anys ens ha servit als membres que han participat, els ha estat molt productiu en termes de que han hagut de fer una autoreflexió sobre la pròpia tasca. Després, a l'hora de crear els productes doncs, han hagut de reflexionar per què servien i tal. Això els ha servit de formació i els resultats doncs, han produït una millora en el treball. No hi ha una participació de tots els membres d'aquests 30, estem en una proporció d'un 30-70, vull dir, de sempre, el grup de que sempre participen i el grup dels que s'ho miren i llegeixen, però almenys sí que implementen els productes creats per aquest grup més petit. O sigui que el model de comunitat amb aquests dos grups de treball jo crec que està plenament assumit, integrat per la totalitat dels membres de l'equip de bibliotecaris judicials. Bé, a continuació llavors parlarem en concret dels dos productes que hem fet aquest any. Primer li cedeixo la paraula a la Ivet, que ha moderat un grup, i després parlaré. Hola. Jo aquest any he moderat un grup que treballava, era la continuació del producte que vam elaborar l'any passat. L'any passat vam fer una carta de serveis i aquest any el que hem fet ha sigut determinar quins serien els indicadors d'aquesta carta de serveis. Què ha funcionat en aquest grup de treball? Doncs en primer lloc el propi grup de treball. Ha sigut un grup molt participatiu i molt motivat. En segon lloc, també ha funcionat molt bé dins de la comunitat. En general ha tingut molt bona acollida el producte de la carta de serveis. Pràcticament podem dir que un 98% aproximadament ha participat i ha opinat sobre el producte i això estem parlant de tots els membres de la comunitat, vull dir que hi ha hagut una participació molt alta. I en tercer lloc, que ha funcionat bé, doncs que s'ha donat una visibilitat a la feina feta dins del marc del programa Compartim, presentant un pòster i una comunicació a les jornades espanyoles de documentació. Que a més hem tingut notícia que ha aparegut en algun blog a nivell estranger, és a dir, s'ha citat aquesta comunicació en algun blog a nivell estranger, per tant s'ha fet una mica de ressò. Què tenim que millorar a nivell de grup de treball? Des del meu punt de vista, coincidim bastant els dos grups de treball en els problemes que detectem. Doncs que hem de limar a les persones de la comunitat de pràctica que encara no han format part mai de cap grup de treball. Per un altre cantó, hem d'augmentar l'ús de l'e-Catalunya, perquè seria una manera que realment es veiés la feina que es fa online. De fet, nosaltres treballem online, però hi treballem mitjançant el correu electrònic o el Google Docs, etc. I finalment, ens preguntàvem què provaríem. Doncs jo intentaré veure si creem una mica l'hàbit de comunicar a través de l'e-Catalunya
i es fan unes petites píndoles de coneixement, ens anem comunicant, posant petites notícies, curiositats i tal, que a veure si engresquen a la participació de tots, una vegada per totes, perquè ja ha dit ella i ha comentat que no és del 100%, i encara que en Jesús insisteixi que no cal arribar al 100%, nosaltres, 130 membres, no? Almenys una vegada l'any, cedeixo la paraula a ella. El meu grup en concret vam fer un protocol per la gestió de fons obsolets i duplicats, que consisteix en fer una sistemàtica perquè tot l'equip faci el mateix amb les tonelades de llibres que ens arriben duplicats perquè mitjançant donatius o per fer expurgo de les biblioteques, amb la finalitat de millorar l'espai disponible. Bé, el que m'ha agradat i el que ha funcionat molt bé és que els membres, potser participaran pocs i tal, però els que participen doncs s'impliquen i fiquen il·lusió i empenta, i estan encantats a mi aquesta vegada, m'ha agradat fantàstic. I després també funciona bé les reunions presencials, això ha sortit bastant, o sigui, la reunió presencial doncs la gent està més, és una millor comunicació. Després el grup també va fer una activitat d'introducció del producte a la resta de membres, que va estar molt, la vam treballar força i la resta de l'equip doncs li va agradar molt, i això ha fet que un tema que era pesadet, o sigui, el producte és un protocol d'unes 30 pàgines donant explicacions, o sigui, allò és indigerible per llegir-s'ho, doncs el grup l'entengués bé, no?, mitjançant una presentació pràctica. Què s'ha de millorar? Doncs el mateix que l'altre grup, participar, més la participació virtual, no?, perquè la presencial costa, i llavors a la presencial també participa bàsicament Barcelona ciutat, i aquestes 30 persones doncs estan a tot Catalunya, la majoria sí que estan a Barcelona, però els de Girona, Lleida i Tarragona, que el problema de les biblioteques, és que estan obertes al públic, clar, no consta que cada dia per reunir-te. Bé, i què provarem? Doncs això, potenciar més l'ús de l'eina, encara no està molt clar com. Cada any ens ho hem plantejat i ho hem aconseguit fins a cert punt. I després intentar que la gent que no ha participat a cap grup de treball s'animés a participar-hi, perquè bé que participen sí comentant els productes i llegint-ho i aplicant-ho després, però jo penso que la tasca que de participació o a tot aquest procés que he dit d'autoreflexió és molt formatiu per a un professional.